I aquesta segona part de la finestra la dediquem a la figura d'en Gabriel Alcalde, historiador, arqueòleg i professor molt estimat a la Garrotxa, que morí el 25 d'abril del 2019. Aquest cap de setmana, conjuntament amb el Museu de la Garrotxa, institució, per cert, de la qual va ser el primer director, es prepara un homenatge a la seva figura, en la qual aprofundirem tot seguit. Ho farem amb dos dels seus grans amics que també col·laboren en l'organització de l'acte, són el músic Àngel Girona i el periodista Joan Oller. Benvinguts a tots. Bones, què tal? Salut. Com explicaríeu, en poques paraules, descriuríeu la figura d'en Gabriel? Jo diria que era una persona molt discreta, però d'una gran força en tots els àmbits que va tocar. I això també t'ho transmetia en certa manera, en els que estàvem al seu voltant. Vull dir que veies era una persona, sobretot, amb molta empenta i una persona molt generosa. Ell tenia sempre un somriure a la boca que sembla que li arreglava les situacions i amb el qual era capaç de coordinar tot el seu entorn, tant professional com personal. Tenia aquesta virtut de ser una persona de consens en aquest sentit. Vosaltres participeu en l'organització d'aquest acte d'homenatge que serà aquest dissabte al migdia. Quina relació hi teníeu personalment cadascun? Potser estaria més bé que comencés en Joan, perquè en Joan van estudiar junts i llavors vinc més tard jo. En Joan, jo el coneixia realment professional i personalment, no? De fet, no? Jo el coneixia des que érem petits, que anàvem a el que en dèiem abans a l'hospici, que eren els cursos preescolars, des d'aleshores. Llavors vam anar als escolars plegats i vam estudiar junts per un cert atzar. Vam estudiar junts perquè tots dos vam triar la carrera, sense que ho sabéssim l'un de l'altre, d'arqueologia, i vam estudiar junts a la Universitat Autònoma de Barcelona i llavors vam continuar treballant en diversos projectes arqueològics, la majoria, fins i tot entrant al museu, vam entrar-hi junts en aquell moment, quan el museu no existia gairebé, o si més no estava obert al públic habitualment. Àngel, us uneix una amistat de molts anys també i l'estima a la cultura popular. Bé, de fet, jo em penso que conec en Gabriel, penso que va ser com, no sé si llavors ja viatjava molt per fer expedicions arqueològiques, i penso que el vaig conèixer quan va tornar del Perú. I, bueno, de fet, ja sortíem amb tota la colla que ens trobàvem sempre a Can Xalegre i una mica una cosa molt despreocupada, no? Vull dir que ens trobàvem sempre allà i era quan van començar a fer també tot el tema del cançoner garrotxí. I llavors va ser quan, no sé si va ser el 85, en Gabriel plega de ballar els gegants, això sí. Abans havíem fet algun altre tastet, amb en Joan suposo que a través de l'hospici doncs, van començar a veure tot el patrimoni que hi havia allà. I a partir d'aquí doncs, ja vaig començar a entrar ja més directament a ballar el drac, a ballar amb en Joan, que també van coincidir alguns anys amb el drac. Llavors va ser quan vam començar ja a recuperar fins i tot alguna figura, perquè en Gabriel estava allà i diu, ostres, ja tenim un pollastre a l'hospici. I dic, hòstia, doncs, sempre fèiem conya, tinc un pollastre a l'hospici. I diu, bueno, doncs mira, farem una barbacoa, no? I, bueno, llavors a partir d'aquí doncs, van començar ja també altres figures, a les àligues en Ferriol també. I llavors a partir d'aquí també va sortir, doncs, primer va sortir un opuscle amb tots els personatges de la Fernando Lolotina i llavors ja va sortir el primer gran mostratge que hi va haver, que se'n va dir precisament un mostrari fantàstic, no? que bé, va estar molt i molt bé fer-ho i que era un llibre molt interessant en aquell moment. Per què arribara aquest homenatge? Ho hem dit abans, fa ja més d'un any que en Gabi ens va deixar. A mi em sembla que és que és el primer director del museu i jo penso que ho requeria, tot i que la Covid ens ha impedit de fer-lo, però estava previst fer-lo a principis d'any. Al principi se'n va fer un homenatge de manera molt acadèmic, dirigit per la Universitat de Girona, que es va fer Girona, perquè ell era professor de l'UDG, i després es va estudiar la manera de fer-lo aquí a Olot, amb una cosa més local, i aprofitant la seva vinculació especial amb Olot. I el que passa que a través de tota aquesta circumstància doncs, ha estat ara el moment que ens ha semblat que podíem fer-lo d'una manera correcta i acceptable. Voleu que sigui un acte més festiu que no pas acadèmic. Per què?
Vaig jugar, ja, d'entrada ja amb en Gabriel a l'acte no li agradaria. Això d'entrada, vull dir que aquest tipus de coses així veig que ho posàvem bastant nerviós. De ser el punt d'atenció i així, perquè ell les coses les feia perquè li sortien de dins i a més, vull dir, sense cap mena de floriment, no? I penso que sí que seria faria grits. Sí, no li agradaria gens. Segurament ens diria, no sabem mai el que ens diria, però ens diria, escolta'm, feu una cervesa a la meva salut i deixeu-vos estar de punyetes. O una paraula molt clàssica que la seva família sap reproduir és aquella de dir, Gabriel, et faran un homenatge. I ell hauria dit segurament, cardada. Ja estava incòmode en aquestes situacions. Una persona que buscava pocs protagonismes, no era de gaires paraules, ni de gaires rotllos, ni de gaires... Ell prioritzava sempre l'actuació per damunt de la retòrica, quan feia qualsevol cosa. No? Però bueno, aquestes coses, per desgràcia, no les pot decidir ell ara. I tots els seus companys i familiars ens ha semblat que calia, que s'ho mereixeria. Diguem-ho així. Dieu que era una persona discreta, però a la vegada molt estimada i valorada professionalment. Tot això, d'alguna manera, voleu que quedi reflectit, molt forta, també. I molt forta, molta personalitat, malgrat la seva discreció, sí. I volem que sí, que ens agradaria que això fos un element que pol·lulés per damunt de l'acte, no? Que es veiés... Això també dificulta explicar segons quines coses d'en Gabriel, perquè la seva discreció impedia, doncs, no sé, explicar, fer grans espectacles, no, al voltant seu. Sí, és que jo penso que en Gabriel, jo de la manera que el vaig conèixer, que se m'anà coneguent durant tots els anys, vull dir, no és que coincidim, perquè, esclar, sortíem junts, anàvem a llocs junts, i fèiem moltíssimes coses junts en aquella època, i era així, en Gabriel, una persona sobretot molt i molt discreta, però que tenia, penso que amb això coincidiríem, que tenia les idees molt, molt i molt clares. Vull dir que era un noi que en el seu moment, vull dir, no li va costar gens, vull dir, pensar, dir, ostres, m'agradaria, i fer allò que semblava que li, no semblava, que li agradava, dir, ostres, jo vull ballar els gegants. I es va posar a ballar els gegants en una època en què potser qualsevol altra persona no s'ho hagués plantejat fer això, perquè dius, ostres, ballar els gegants, va dir, en aquella època era una cosa, sense treure, en aquest aspecte, el valor que tenia de tota la gent que ballava, al contrari. Però ell, va dir, coi, va fer aquest pas, no? Va dir, jo vull ballar els gegants, perquè no els puc ballar, no? De fet, podríem parlar tant del paper que va tenir per la faràndula, com l'entenem avui en dia, com també de la seva vessant, doncs, com a professional, professor, museòleg i arqueòleg, no? També, que va aconseguir, d'altra banda, grans fites importants. Se'l qualifica d'innovador perquè sempre les coses que feia li donava una mica la volta i donava un pas endavant, una mica per davant de l'altra gent, tant en l'arqueologia com en el museu, com en la faràndula, sempre pensava una mica més enllà, en benefici del col·lectiu i del seu entorn, i d'Olot, la major part dels vegades. A nivell arqueològic i com a professional, quines diries que van ser les seves grans treballs, fites, fins i tot? Ell va començar treballant a la cova de l'Arbreda, que és una cova que és a Serinyà, de molt jove ja, a principi, quan estudiava. I a partir d'aquí es va abregar en el món aquest, i va fer una tesina, el que en dèiem la tesi de llicenciatura de l'època, molt innovadora, que era l'estudi dels micromamífers, els rosegadors. Una cosa que no es havia fet mai aquí, en aquest país. Es feia a França i en altres llocs. Però la qual cosa no podia aprendre aquí, sinó que se'n va anar a França per iniciativa particular, va anar a aprendre-ho i ho va portar aquí i va fer la seva gran obra, la seva gran primera obra. I llavors, a partir d'aquí, va anar treballant amb els jaciments de la Garrotxa i d'altres llocs. Però, en canvi, llavors es va dedicar al museu i la seva tesi va ser una tesi sobre els museus d'arqueologia. Ja no era d'arqueologia purament. Però sempre li donava la volta a les coses i em feia una de més sorprenent i amb voluntat de millorar. És una cosa increïble. Sempre anava una mica per davant dels altres. Segurament hi haurà moltíssima gent que li agradaria assistir en aquest acte, no? Però, malauradament, s'haurà de ser limitada aquesta assistència. Sí, perquè l'ATE està programat que l'hospici, com s'ha dit, si fa mal temps, llavors ja mirarem ja com es fa,
però l'hospici té una, resultes del Covid, té un aforament limitat, penso que són entre la planta i els pisos que també està previst que es pugui fer, si, bueno, que sí que es pugui fer els pisos també, no? Sí. Estem parlant de 150, 160 o 190, entre tot. Entre tot, per tant, es prioritzarà evidentment l'assistència a la família, al món acadèmic i llavors també els amics. A partir d'aquí, el que es farà serà, penso que encara no està del tot desenvolupada, que serà una pàgina web a través de Cultura, on la gent es podrà inscriure, és gratuït, i llavors a partir d'aquí és com una entrada, però serà gratuïta, llavors per poder controlar l'aforament. Per tant, atenció a qui vulgui assistir-hi perquè hi haurà inscripció prèvia en aquest acte. Correcte. Com hem dit, es parlaran de les diferents facetes, diríem, d'en Gabriel. També hi haurà fotografies i música, que també és una part molt important del seu llegat i de tot el que ell estimava. Sí, l'acte en principi està previst que duri només d'una hora. Hi hauria un text explicant la seva vida, dividit en quatre blocs: en Gabriel arqueòleg, en Gabriel geganter, en Gabriel del museu i la seva vida particular i el museu i la persona compromesa amb Olot. I llavors dedicaríem uns temps també a fer quatre cançonades als seus amics, d'aquelles cançons que ell havia col·laborat a recuperar, les cançons velles de taverna, i es passaran fotos d'ell i es passarà música de la que ell li agradava sentir. Entre tot plegat vestirem l'acte d'aquesta manera. Molt bé, doncs Àngel Joan, ens agrada molt poder recordar en Gabriel amb motiu d'aquest homenatge, que esperem que sigui tot el participat que la situació permet. Moltíssimes gràcies. A vosaltres. Gràcies. Nosaltres tanquem la finestra d'avui que hem dedicat a parlar de Gabriel Alcalde, coincidint amb aquest homenatge que es farà el 10 d'octubre a les 12 del migdia a l'Hospici. Us esperem demà a la finestra. Que vagi bé.